Avui anem a fer aquestes boles de Nadal, de paper decorat, superfàcils de fer. Els materials, aneu apuntant. Per a fer les boles de Nadal, el que necessitem és un paper estampat. Este és un paper de scrapbook, podrien ser cartolines decorades, però que siga un poquet gros. Necessitem una planxa de reposar per a poder fer forats amb el punxó. Necessitarem un llapis, un regle, unes tisores, un poc de fil i unes boletes de collar. Per a començar, marcarem en el paper, farem tires de 2 centímetres, marque cada 2 centímetres i necessitarem 5 tiretes que les tallarem en dos d'este ample, que estes són 30. Molt bé, la següent cosa és tallar-los per la meitat. Ara, amb el punxó, farem un forat a un costat i a l'altre, que vos quede centradet. I a l'altre. Com que això fa 2 centímetres, doncs a 1 centímetre, 1 centímetre, 1 centímetre. Si teniu una perforadora, podeu també fer els forats amb la perforadora. Tot seguit, filarem el paper i les boletes. Mireu, comença filant una boleta. I després ficarem... Heu de pensar de quin color els papers estos tenen dos costats. Nosaltres treballarem avui en este. Per tant, heu de ficar-lo del costat d'este dibuix, no de l'altre. Un, dos, tres. Ara tornarem a filar. Començarem una altra volta pel primer, el que està, no este, sinó l'últim, el que està darrere de tot. Un, dos. Fixeu-vos que ara estic ficant-lo no per este costat, que era el que jo volia, sinó per l'interior. I això, que ara apareix un lió, mireu, l'acabarem amb una altra boleta. Una boleta i un nus.
que la boleta no toque. I ara màgia, mireu. Apretarem del costat del fil així, farem un nuc, tallarem el que sobra, farem un nuc que faça de tope i ja tenim el nostre penjoll de Nadal. Podem fer així, una baga. Que es pugui penjar. Ja tenim la nostra decoració. Doncs així les teniu. Superfàcils de fer. També podeu utilitzar altres materials per a que queden altres textures. Si vos ha agradat, doneu-li un m'agrada i busqueu altres manualitats que tenim per este Nadal ací, al nostre canal.